Softly, as in a morning sunrise, the light of love comes stealing into a newborn day. Flaming without a cloud of sunrise, a burning kiss is sealing the vow they all betray. El proper divendres 7 d'agost i seguint amb la programació de les nits d'estiu al Progrés, visitarà Martorell Antus, un cantant que ens aproparà al jazz, doncs a casa nostra. Ell arriba a Martorell per acompanyar-nos en un passeig pels clàssics del jazz. Molt bon dia, Antus, i benvingut a Ràdio Martorell. Molt bon dia, moltes gràcies per convidar-me. Antus, explica'ns quin és el disc que vens a presentar aquí a Martorell. Com és? Doncs aquest disc és un treball on presento clàssics del jazz dels Estats Units, doncs amb tocs de swing, bossa nova, uns elements nous que són una miqueta un apropament a la música més funky, clàssics del jazz, com deia, però també composicions de les icones més transcendents del món jazzístic. Doncs estem parlant de compositors com, per exemple, Wayne Shorter, Chick Corea. Doncs aquestes cançons no tenien lletra i la vaig escriure. Doncs diguem-ne que és un treball personal i íntim que m'agrada l'idea de poder-lo presentar aquí a Martorell també. Com sorgeix aquesta idea, doncs, de reversionar clàssics, posar lletra, doncs, a cançons que no tenien? Com inventes, diguem, doncs, aquest disc, com el crees? Diguem-ne que aquest és el meu recorregut. Porto molts, molts anys escoltant aquest tipus de música, doncs clàssic del jazz, des de que tenia 16 anys. M'han acompanyat també en la meva, diguem-ne, trajectòria quan estudiava música. Doncs és una música que porto molt a dins. I em feia molta il·lusió poder versionar i donar, diguem-ne, un toc personal a tot aquest estàndard. I també neix del fet que composicions que normalment no són molt properes a la veu, doncs he sentit la necessitat de poder escriure alguna cosa personal, íntima, per aquestes cançons sense lletra, i doncs apropar-la, diguem-ne, primer de tot, al que és el canal de comunicació més comú, que és la veu, i segon, doncs, a les persones, perquè ja com tu saps ens comuniquem a través de la veu, doncs és un canal molt proper a nosaltres com a ser humans, i doncs escriure aquesta lletra ha sigut un moment important per apropar-lo a les persones. Com es diu el disc, Antus? El disc es diu Profundament Jazz, i doncs, com diu el títol, doncs intento treure fora, diguem-ne, cançons que són realment de soc arrel del jazz. De qui t'has acompanyat per fer aquest disc? Doncs, pel que fa a música, instruments, sabem, doncs, que has estat ben acompanyat. Explica'ns una miqueta. Sí, estic molt ben acompanyat, encantat de treballar amb persones tan, primer de tot, agradables, disposades, flexibles i, sobretot, grans professionals. Estem parlant del Santi Galán, Ramon Díaz, Manel Fortià, doncs en alguns moments també Andreu Saragossa o Vicenç Solsona. Doncs aquests músics, que són grans persones, m'han estat acompanyant durant aquests anys, i diguem-ne que el que fan és arrodonir completament el que era la meva idea d'arranjament i que era la meva idea de presentació del disc. Estic encantat de treballar amb ells. Ja veus que et defineixen com el crooner del jazz mediterrani. Sí. Com sorgeix en tu, doncs, aquest amor pel jazz? Perquè sentint-te parlar, doncs, es desprèn que el jazz, doncs, el portes, doncs, ben a dins i ben arrelat. Com comença en tu el jazz? El jazz, com comença? Doncs el jazz comença als 16-17 anys. Doncs jo recordo que anava des de Florència cap al sud d'Itàlia, estava dins d'un tren cap vespre, i vaig comprar un lector de CD, diguem-ne, no? Era el primer que comprava, i a més amb els esforços de tot un estiu per poder-lo comprar. I doncs compro també en aquell moment un CD i descobreixo un estàndard de jazz que m'enamora completament. Estem parlant de Stella by Starlight, aquest és el títol de la cançó,
I em va sortir a dins alguna cosa, vaig sentir alguna cosa a dins, just aquí en l'estómac, no? I vaig sentir que aquell era el meu estil musical, d'alguna forma. Però diguem-ne que després el que faig és consolidar aquesta idea quan estic a Irlanda i quan estic, d'alguna forma, intentant inserir-me millor dins del món de la música. Doncs faig un recorregut una miqueta llarg, no? Perquè busco, d'alguna forma, el meu estil musical. Doncs ho faig a través de la música soul, ho faig a través de la música blues, i després al final el que faig és reconsolidar una miqueta l'idea que vaig tenir en aquell viatge que t'estava explicant, que era que el jazz era el que realment m'alimentava, allò que em dona la possibilitat de poder-me expressar completament. I de fet, després de molts anys, estem parlant ja d'uns 15 anys, doncs estic encara dins del jazz, és la música que m'agrada i és la música que millor expressa allò que vull comunicar. I després aquest llarg viatge, doncs, en què tu, doncs, passes pel soul, passes pel jazz, quin estil penses o et definiria? Diguem-ne que em sento molt ben representat pel jazz del Mediterrani, és a dir, aquesta fusió entre el jazz i la música popular de la Mediterrània. I quan dic Mediterrània no significa només de Sicília, perquè en aquest cas sí que canto en aquest idioma, però significa música que d'alguna forma està en tot l'arc mediterrani, en totes aquestes cultures que s'aboquen en aquest mar tan fantàstic que tenim, i doncs aquesta fusió fa que jo em senti completament còmode i molt afortunat també, perquè sento d'haver trobat un canal que dona precisament veu al que jo vull dir, al que vull comunicar. Doncs em sento molt realitzat amb aquest estil. El segon disc que tu publiques, Radici, l'enregistres aquí a Catalunya. Sí. Com ha estat, doncs, el camí per arribar, doncs, a parar, doncs, a casa nostra, a gravar, doncs, un disc aquí, sent d'aquí de Catalunya? Quin és el camí que has fet per dir, doncs, al final, doncs, gravo aquí amb gent d'aquí? Com, a través de contactes, com ho has fet? Després d'una temporada allà a Irlanda, estem parlant de 4 anys, realment hi havia un gran desig de tornar a la Mediterrània. I doncs havia d'escollir d'alguna forma un lloc on jo em pogués sentir còmode, però que també donés ala a les meves ambicions, als meus projectes. I doncs vaig fer un viatge aquí a Catalunya, vaig trobar un país meravellós, amb gent espectacular, que em van ajudar en aquest camí. I doncs, quan jo vaig veure això, vaig dir, ostres, aquest país realment pot donar-me molt, també a nivell musical, a part que a nivell humà. I de conseqüència vaig decidir quedar-me. Vaig estar molt afortunat perquè vaig conèixer músics fantàstics, que ja he dit qui són. Doncs imagina't, després de 10 anys aquestes persones són allà i m'estan acompanyant, i de conseqüència vaig decidir, doncs, gravar Radici aquí a Catalunya, que vol ser, doncs, un treball on estic reconciliant d'alguna forma la meva infància, la meva adolescència, doncs, en el Mediterrani, amb tot allò que vaig aprendre, diguem-ne, movent-me per Europa, perquè vaig estar també a Alemanya i a Irlanda, doncs és una fusió de tota aquesta experiència, doncs fa que el treball sigui realment un treball molt, molt complet, no? Perquè hi ha tota l'essència del que vaig aprendre en cada moment. Ens podries fer un petit tastet del que podrem veure, doncs, el proper divendres 7 d'agost? Com serà el directe, doncs, a Profundament Jazz? Quina és l'actuació, doncs, que tens prevista? Presentarem a Profundament Jazz, on, diguem-ne, tinc l'intenció de descarregar una, diguem-ne, tota l'emotivitat possible en aquests clàssics del jazz. Estarem presentant 10 cançons, hi ha tocs de swing, hi ha també una miqueta de bossa nova, hi ha música funk, doncs un jazz també més d'avantguarda. Doncs diguem-ne que hi ha una fusió i una explosió d'estils dins del jazz diferents, i doncs estaré encantat de presentar-lo.
Doncs aquí el Centenell és Antus, ens aproparà al jazz el proper divendres 7 d'agost a 10:45 a les nits d'estiu del Progrés. Moltes gràcies per venir avui i atendre a Ràdio Martorell, Antus. Moltes gràcies a vosaltres. I desitjar-te doncs, que el concert vagi més que bé. No, ja no ve, més que bé. Moltes gràcies, moltes Antus. Gràcies, moltes gràcies. Bon dia.